Enginy, agilitat mental i coneixement de la llengua són conceptes que s'han posat en pràctica a la 6a edició de les finals escolars d'Scrabble en català, celebrada a l'Escola del Parc, on han participat 200 estudiants des de 5è de primària fins a 4 de secundària, provinents de diferents indrets de Catalunya, com Altafulla, Tarragona, Premià o Badalona. És una valoració excel·lent. De fet, el que hem fet cada any és créixer amb el número de participants, ja no sols a les grans finals, sinó també el que és les activitats a les escoles. Pensa que aquest any, més o menys, han participat uns 2.000 nanos a les diferents escoles, que han participat dins de les seves escoles, fent prèvies i finals, fins a arribar a aquesta gran final que participaran 200 nanos, 100 al matí de primària de 5è i 6è i a la tarda de secundària. Descobrir mots, enriquir el vocabulari i passar una bona estona en una jornada lúdica i alhora educativa han estat alguns dels objectius assolits en una nova edició de l'Scrabble escolar en català. El que pretenem és que amb aquest tipus d'activitat, els nanos, fer un complement a el que és l'aprenentatge de la llengua. Penso que és una activitat integradora, socialitzadora, i a més, per què no aprendre la llengua d'una manera divertida i jugant? D'una forma didàctica, alhora que divertida, es pretén imbuir coneixements als joves estudiants.